Déu vos guard, bon dia. Una vegada més tinc l'oportunitat de parlar amb vosaltres per mitjà d'aquest vídeo. Celebrem avui aquest diumenge de durant l'any. La primera lectura és un fragment de la carta de Sant Pau als cristians de Roma. I és una lectura que té, sempre la té, però avui d'una manera especial, molta actualitat. Sant Pau veu i contempla el mal que hi ha en els nostres mons, la malaltia, la mort, també contempla doncs, els pecats que fan que la vida de les persones no pugui ser feliç, tot allò de que fa de que ens neguitegi, ens faci patir. Sant Pau, aleshores, diu expressions com aquestes, de que jo penso, ens diu, que els sofriments del món present no són res comparats amb la glòria que ens espera, a tot allò que Déu ens ha promès. És un missatge d'esperança. Ens diu, ànims, no us desanimeu. Però aleshores ens diu una altra cosa molt més important. Diu que l'univers creat es troba més a una situació absurda, o una situació de caducitat, amb una altra traducció. I és el que realment està passant. El nostre univers es troba en una situació absurda, de caducitat, perquè n'hem fet un mal ús. Aquests dies tots hem sentit a parlar de com serà el món després de la pandèmia. També tots estem molt preocupats pel problema ecològic. No hi ha dubte que tot el que estem patint també és del mal ús que n'hem fet a la naturalesa. Tot això és aquesta situació absurda en què es troba la humanitat i que no es troba per voluntat de Déu, sinó per voluntat dels nostres mals usos, la nostra mala manera de fer, la nostra mala praxis. Pau ens diu que això no és la darrera paraula, que de tot això doncs en sortirem i que tots aquests patiments no són res en la glòria que ens espera. Ara, això sí, nosaltres hem de patir i com una mare doncs, que té dolors de part per donar lloc a una nova vida. No ens hi podem conformar. És un missatge d'esperança, però també de confiança, però també de dir que ens posem a la lluita, al compromís per un món millor. Déu que ha vençut la mort, Déu que en la creu ha vençut el mal, en Jesucrist està en tots nosaltres. I hem escoltat l'Evangeli. Avui comencem un capítol en el que se'ns diuen diverses paràboles. La primera paràbola que hem escoltat és la paràbola coneguda com la paràbola del sembrador. M'agrada aquest estil de Jesús parlant en paràboles. Té molt de pedagògic. Jesús es mostra, doncs, com aquell que vol cridar la nostra atenció no a través de grans filosofies, sinó mostrar-nos com és la nostra vida de cada dia. Ell havia vist moltes vegades el sembrador sembrant i havia vist que la collita no sempre responia al que s'havia sembrat. I això a Jesús el porta a reflexionar i ens ho posa com a exemple. N'estic segur que quan Jesús deia aquella paràbola, ell que havia contemplat tantes vegades els sembradors per la seva Galilea, s'identifica amb ells. Jesús sembra en la seva paraula, sembra amb els seus miracles, sembra amb els seus anuncis del Reina de Déu. I se n'adona que hi ha persones que estan al seu voltant que l'escolten amb gust, però que a l'hora de la veritat tot allò no acaba de fructificar. Jesús segur que n'ha parlat de tot això en la pregària amb el seu pare. Hi ha vegades que pot sentir-se com a fracassat i és aleshores que ens proposa aquesta paràbola. La llavor és bona. La paraula de Déu té tots els aliments perquè fructifiquin. El que ja no és tan bo, de vegades, és en la terra en la qual doncs, aquesta paraula, aquesta llavor, doncs, cau. I és una pregunta que ens hem de fer tots nosaltres.
com i de quina manera acollim la paraula de Déu. Ho hem vist quan després Jesús fa l'explicació als seus deixebles. Hi ha terra que no dona fruit per molts motius, eh? També nosaltres no podem donar fruit si anem pel món sense atenció, si anem pel món sense contemplar, si anem pel món sense deixar que la paraula de Déu ens converteixin. Això sí, si tenim les disposicions d'escolta, de contemplació, de pregària, de conversió, aquesta paraula de Déu que Jesús ha sembrat, donarà molt de fruit a nosaltres, un fruit que realment és desorbitant, 100 o 60 o 30, és a dir, una cosa incommensurable. Aquesta paràbola del sembrador també ens ha de donar a tots nosaltres esperança. Molts pares, educadors, mestres, catequistes, a vegades vivim angoixats, perquè diu, potser he fet com Jeremies, he treballat en va i no ha donat cap mena de fruit. Ho important és que nosaltres no deixem de sembrar. Aquí és l'important. Com deia avui també en l'escrit que he fet pel full informatiu, quan era rector del Prat, els pagesos em deien, mossèn, l'única collita que n'estem segurs que no recollirem res és la que no hem plantat. De les altres depèn de moltes coses, com el sembrador avui en la paràbola. Nosaltres, si volem recollir, hem de sembrar. I ho hem de sembrar amb confiança. Isaïes ens ha dit que la paraula de Déu sempre fructifica. A vegades, nosaltres tenim la lògica del pagès que segueix els cicles de la naturalesa. Hi ha un temps per sembrar, hi ha un temps per recollir. Però no sempre aquests temps segueixen en la vida de les persones. Ara nosaltres hem de sembrar. Vés a saber si recollirem i quan recollirem. Només Déu ho sap. Amics i amigues, que tingueu un bon diumenge. Si entre els que m'escolteu hi ha algú que es diu Enric o Carme, aquesta setmana celebreu el vostre sant. Moltes felicitats.